representat la comunitat islàmica d'Esparreguera, en concret amb l'associació Al Salam, de poder conèixer una miqueta més dels nostres veïns, en aquest cas persones que tenim aquí al costat dia a dia, i que aquest és un espai que per ells és molt important. Llavors, la idea d'avui simplement era una miqueta presentar-vos aquest espai al centre de culte musulmà que tenim aquí a Esparreguera, però d'una manera molt pròxima, molt de conèixer-nos de tu a tu. Llavors, la idea és, des d'aquí, ara el president de la mesquita, el president, perdó, de l'associació Al Salam, és l'Abderrahim Wahab, us dirà unes paraules. Com jo, estem una mica neguitosos, vull dir que si hi ha algunes paraules que no toquen no passa res, estem en família. Després ens parlarà Mohamed, que és el president de la Federació de la Unió Islàmica de Catalunya, que hem d'agrair moltíssim la seva presència. També l'imam Mubarak, també d'aquí de la mesquita d'Esparreguera, també ens farà algunes frases. El regidor de la nostra regidoria, de Nous Catalans, també ens farà una petita reflexió i res, de seguida això serà... Som molts, però tots direm poques coses, no s'enrotllaran tant com jo, que això passa pels nervis. Farem la projecció de les arrels de l'islam, feta per l'entitat Conèixer per Comprendre, i després podeu fer les preguntes que considereu, estem aquí amb confiança, conèixer una miqueta aquest espai i res, després a fora tenim l'oportunitat de provar unes pastes, el te que ens han fet els nostres companys. I d'aquí, l'Abderrahim ens dirà les frases. Hola, benvinguts i benvingudes a la nuestra casa, a las puertas abiertas, y esperem que lo paséis bien estona. Gràcies. Salam alaikum. Què vol dir això de salam alaikum? Quan es diu salam alaikum, què resposta hem de donar? Alaikum salam. O alaikum salam. Ja sabem, és un dels paraules primeres que aprendem, no? Salam alaikum, quan no parlem l'àrab. Salam alaikum. Per la meva part, agraeixo molt l'acte en si i l'esforç que va fer l'Ajuntament per aquesta iniciativa. Una iniciativa com aquesta, que és de Portes Obertes, és una de les actes que tenem que promoure per fer veure l'altra part que els ciutadans no coneixen. És conèixer el lugar de culte dels musulmans, dels ciutadans nostres, dels veïns nostres, que passem molt temps junts o treballant o estudiant o com veïns del municipi, però poc coses sabem del que és aquesta part íntima, aquesta part personal de la religió musulmana. O sigui, com podeu veure, la mesquita és un lugar molt simple, és un lugar molt com qualsevol lugar dels lugars que existen en el municipi, i doncs, com que visiten un lugar per dintre, molt de nosaltres va treure o va veure que l'imaginari que tenia de la mesquita no és aquell que marca la realitat. I aquest és un dels objectius d'aquesta jornada, és conèixer per dintre les instal·lacions del lugar de culte i conèixer també les activitats que desenvolupa la comunitat durant tot l'any dintre del local. Jornada de portes obertes té com objectiu
ensenyar als ciutadans la dimensió del compromís religiós que té la comunitat musulmana, que no deixa de ser un valor positiu, un valor que ajuda a la integració positiva de la comunitat en el teixit social, tant social com cultural com polític, per què no, del municipi. Aunque encara aquesta part del compromís polític no està present, i esperem que en el futur la comunitat musulmana també pot tenir el seu paper en dir el que opina i el que ha de gestionar els ajuntaments locals. Doncs agraeixo als que han preparat la jornada i de veritat que ho han fet molt bé, y muchísimas gracias desde la Unión de Comunidades Islámicas de Cataluña. Endavant, vale. Hola para todos. Mucho gusto con mis hermanos para esta visita de vosotros a su casa. Es la región de nosotros y también abre manos para vosotros. Y digo, bienvenido. Muchas gracias por esta visita. M'agradaria agrair a la comunitat islàmica del nostre poble el fet que hagi també col·laborat amb aquesta jornada de portes obertes, evidentment l'associació Al Salam de Guisparreguera, l'entitat també de Conèixer per Comprendre, perquè ha fet un treball, una elaboració també exhaustiva, que també es portarà als centres escolars, i tots els que sou aquí també agraïus la vostra presència. Portava una nota amb quatre anotacions, són breus, però no les voldria deixar perdre, perquè des de la regidoria que ara encapçalem, la de Nous Catalans, ha canviat el nom, això és un punt important, ja el parlarem un altre dia, ara no toca, però el que sí que pretenem és trobar punts de contacte, punts de reunió amb diferents col·lectius de la nostra població. I aquest fet és un fet que potser anteriorment no ha passat tant, i nosaltres el que volem negar, sobretot en aquests moments actuals, és aquests punts de trobada són claus a la nostra regidoria. D'altra banda, també us voldria comentar que a Guisparreguera hi ha una gran diversitat cultural, de creences, estem a l'entorn d'un 10% de nouvinguts, i una part molt important és els que venen del Marroc. Concretament són, diguem-ne, dins d'aquest 10%, aproximadament un 5% provenen d'allà. D'un àmbit també que no parlen l'àrab, parlen el resic, és també curiós quan vaig començar a adentrar-me en el tema, m'imagino que potser en el vídeo ho podrem veure. La comunitat islàmica abarca molt més, evidentment, que els provinents del Marroc. Per tant, l'acte d'avui és un acte referent important per la nostra població. Tenim a Esparreguera diferents creences, diferents cultures, diferents religions, i és bo trobar aquests punts de contacte entre nosaltres, perquè així trencarem molts estereotips. Ha anat darrerament, ha anat sorgint una sèrie de veus que el que estan fent simplement és tergiversar la realitat. I nosaltres des de la regidoria també és un dels punts claus que ens volem fer forts. Més quan al consistori tenim algunes veus dissonants. El que sí, darrerament també voldria comentar que ha d'haver-hi una implicació per part de tots, per part dels nouvinguts, alguns que no són tan nouvinguts perquè porten ja molts anys aquí, i també dels autòctons, els esparreguerins que tenen tota la vida. El que sí que m'agradaria és que per part d'aquesta gent dels nouvinguts hi hagués més implicació, més participació en les activitats del poble, les activitats culturals, que està parlant, amb el Mohamed, amb el Lliberatim, m'està comentant això, perquè tots aquests valors que podem ajudar a crear aquest motlle de la societat actual que tenim aquí a Esparreguera, doncs aquest coneixement farà trencar també, que deia abans, moltes barreres. Però també hi ha un fet important, també l'estava comentant, que és el fet de la societat que l'acull, de Catalunya. I jo crec que també és molt important que aquesta gent provinent de la immigració, els nouvinguts, també
facin ús de la llengua del català. Però no perquè sí, perquè ho dic jo, perquè estem a Catalunya, no, sinó perquè per ells també és un fet molt important, de creixement. Les entitats, a nivell social, però també a nivell professional. Això és molt important també que ho tinguin en compte. Els nois joves, aquí ja no hi haurà cap problema, perquè a nivell escolar ja tenen aquests coneixements i per tant diem que aquí no s'hi ha d'incidir. Però amb el que són ja majors d'edat, aquí sí que ens hi podem trobar. I el que sí que m'agradaria és que d'aquí els pròxims actes que anem fent del col·lectiu d'aquí, de l'associació del Salam, això també es dirigeixin a vosaltres també en català, si es pot. He parlat amb ells i s'han compromès. Darrerament, ja per acabar, simplement felicitar-los a tothom. Espero que aquest tipus d'actes es puguem seguir fent, es puguem seguir trobant, perquè és fonamental per nosaltres, com us deia, i això és bàsic i és clau, és trobar uns espais de convivència, uns espais d'intercanvi. Això ens ajudarà a tots molt, a conèixer-nos, això és bàsic. I simplement, ara no sé, després de mi, no sé qui li tocava parlar o acabava jo, si no passarem el vídeo que ha preparat l'entitat de Conèixer per Comprendre, que van realitzar un vídeo farà un any o així. Aquest és un altre? És centrat a les arrels de l'islam. Centrat en les arrels de l'islam. L'altre també un altre dia.